Un nou tram del carril bici i l'ampliació del servei del Vilabús són algunes de les novetats que ofereix Viladecans en una nova temporada de platja. A partir del 15 de juny entra en funcionament el Vilabús 4. Aquest autobús, doncs, a diferència de l'any anterior, comença el servei 15 dies abans i també hem ampliat l'horari de funcionament. De 10 del matí fins a 2 de la tarda i després de 4 de la tarda fins a 8 de la vespre sortirà de Josep Tarradellas i l'últim servei el farà de la platja de la Murtra a les 8:30 del vespre, una hora més tard del que habitualment funcionava. Tenim el carril bici que hem inaugurat fa pocs dies, que és el camí del Remolà, que és un carril bici que va del camí del mar fins al Remolà i la platja de Can Francesc per l'antiga C31. Aquest carril bici d'un quilòmetre aproximadament de llargada permet que els ciutadans puguem anar al Remolà i a la platja de Can Francesc de forma segregada, ja sigui amb bicicleta o bé caminant. Una altra opció per anar a la platja és la utilització del vehicle particular amb aparcament regulat per a cotxes, que entrarà en funcionament aquest dissabte 16 de juny. La gente que venga vendrá la regeneración que hemos hecho de las dunas que se pueden ver a mi espalda. Vendrán también que hay un nuevo acceso desde el parking hasta la playa para que pueda entrar y salir la gente perfectamente. Hemos habilitado alguna ducha más, que esta zona estaba un poco deteriorada, y entonces lo que hemos hecho es, pues se puede ver perfectamente, es regenerarlas todas y plantar lo que es planta autóctona. Com l'any passat, el servei de salvament a les platges de la Murtra i la Pineda, així com la instal·lació del mòdul del bar i el mòdul de serveis per a homes i dones, estaran actius fins a l'11 de setembre.